resulta poder tocar así en aquests companys de Madrid. I res, volia comentar un poc la peça que hem fet, que és el Cerquillo de Nobel, una de les obres més cèlebres de música de cambra, composada per Beethoven, és una de les seves primeres obres. I com ara la comunitat de l'Or, trobarem a la meitat de l'obra una de les melodies conegudes de Beethoven, que
Thank